A la vida els drames també compten. Com eixir-nos-en és la qüestió. Tinc la ineludible responsabilitat de cercar felicitat. Desitge i treballe per a ser fontana d'aigua cristal·lina, pura. Brollador d'emocions, pensaments i sentiments que reguen un jardí florit. Més, l'equilibri i l'ajust entre l'interior i l'exterior i l'ús que en faig és molt complex, angoixant i dolorós. Aleshores, sovint, desitge ser sequera en desert. Si vols facilitar la difusió, comparteix-lo i subscriu-me.